Hola, sóc el Marc Vives, director de nous projectes de Itinerarium. Som al World Trade Center, on tenim la nostra oficina. Nosaltres des del 2007 hem pensat que el més important és la informació servida des d'on tu estàs. És a dir, al matí no sabem què farem a la tarda, però exactament a la tarda jo puc saber les ofertes en temps real. On estan els meus amics? Què és el més interessant que tinc al meu voltant? I aquesta geolocalització segons on tu estàs, aquesta informació, per nosaltres és vital al segle XXI. Itinetours va molt lligat a les xarxes socials, va també lligat amb Facebook, per tant, tu des d'itinetours.com et pots crear els teus 6 plans preferits de la teva ciutat. La teva millor activitat de matí, el teu millor restaurant ideal, la teva activitat de tarda que més t'agradi, l'activitat de nit que et sedueixi, un lloc de copes xulo i l'activitat d'avui. Tu això ho geoposiciones des d'itinetours.com, aviat també des del mòbil, i aleshores tu pots compartir aquesta informació, aquests secrets, amb els teus amics i conèixer també els secrets d'ells, els seus 6 plans. L'aplicació Itinetours, diguéssim que està en el punt final de definició, en la qual doncs, ben aviat veureu que jugadors del Barça i altres jugadors internacionals, i no només esportistes, sinó també polítics, cantants, actrius, doncs es crearan el seu i faran que tots els fans que segueixen aquesta gent teòricament també es vulguin crear el seu tour. No? I a més volem millorar-ho i volem que sigui un timeline, vol dir que sigui un històric de plans. Que tu t'agrada un lloc i amb el mòbil el puguis geoposicionar i, per tant, durant tota la teva vida recordis els llocs que més t'han agradat a través d'Itinetours. I aleshores el moment adequat serà en el que en tinguem molts i comencem a créixer, i no només aquí, sinó a diferents països. Pensem una mica en la teoria de les 3 C's: crear, compartir i conèixer. Jo creo qualitat, la comparteixo a la xarxa i conec qualitat nova. Nosaltres vam començar el 2007 fent diferents rutes per la comarca de la Selva, per diferents municipis, en el qual volíem que l'usuari visqués una autèntica experiència per conèixer el territori. I més endavant han anat venint el que són les aplicacions, les apps per a smartphones, i per exemple hem desenvolupat la de Barcelona Centre de Disseny, Barcelona Design Tour, dels millors llocs de disseny de la ciutat de Barcelona. Bé, el meu pare és el director de l'empresa, el Narcís Vives. Ha estat molt lligat sempre al que és el camp d'internet i educació. Aleshores, doncs, ell va decidir el fet de separar la part de fundació, tots els projectes educatius, mediambientals, etc., i a la part empresa apostar per la geolocalització mòbil ja des del 2007. No? Aleshores, a mi em va semblar realment un projecte molt interessant, en el qual, doncs, a nivell de comunicació, que soc més del camp de la comunicació, podia aportar-li aquest toc de millora, no? O de difusió, diguem-ho així, i aleshores doncs, la veritat és que estem molt a gust, ens ho estem passant molt bé. Per nosaltres va ser un enorme reconeixement que per part d'Acció ens seleccionessin al Congrés Mundial de Telefonia Mòbil del febrer. La veritat és que va ser un èxit de mitjans de comunicació, vam sortir en directe a moltíssimes televisions i ràdios nacionals i internacionals amb el producte Itinetours, el que passa que com qualsevol projecte, està molt bé el tema mediàtic, però cal treballar-lo dia a dia. Que Barcelona sigui capital mundial del mòbil, sens dubte, és el més gran que ens pot passar. Tenir un esdeveniment així, que vol dir que qualsevol acte que es faci el relacionarem amb els mòbils, doncs per una empresa com la nostra és sensacional. I crec que doncs, per part de la Generalitat i els diferents departaments han fet una feina excel·lent. I ara falta, doncs, un cop s'ha aconseguit això, demostrar per què som capital mundial del mòbil.